Us presentem el recull de propostes culturals que destaquem aquesta setmana. El Club Cinema projecta una pel·lícula de l'any 91, un cinefòrum dedicat al Dia Internacional contra la Violència envers les dones. El Calissó continua amb la seva programació cultural i aquest divendres oferirà el concert d'un grup a ritme de rock and roll, blues, country, swing i música instrumental, amb un toc personal. Un concert íntim amb cançons de Guillermina Motta, interpretades per un alter ego molt particular, Guillermota, és el penúltim espectacle de la temporada estable de l'Auditori, que es farà a la sala de petit format de l'Ateneu. I per diumenge arriba una nova proposta cinematogràfica dels diumenges d'estrena. Gaudim de la cultura!